Bueno, poders i viatgen en el temps, no? Viatgen en el temps. Abans de començar amb la secció, m'agradaria comentar que han sigut los Globos de Oro. Sí. Edició completament virtual, amb tot el pati que tenim, doncs... Sí, clar, no acaba de és funcionar. aquella cerimònia ja tot de taules rodones que estan tots sentats i que Sí. han sopat, o Exacte. no sé si han sopat alguna ja o no. Bueno, se suposa que no, o que sí, no se sap. Vale, però fan com un sopar i entreguen allà, no? Sí. Res, només comentar que Netflix... Abans feien referència a Netflix, a tot el que està traient Netflix, i és que Netflix s'ha coronat com la millor plataforma de streaming als Globos d'Oro. Ha guanyat o els Golden Globes, si voleu. I ha guanyat pràcticament els premis més importants de la nit. Com està la indústria cinematogràfica? Perquè s'ha degut emprenyar una mica o ja ha fet Doncs l'adaptació? jo crec que ja ho han acceptat i que perquè ja les plataformes de streaming ja fan temps que estan atacant fort i de fet tant HBO com Amazon Prime i Netflix s'han endut bastants premis. Només volia fer la puntilleta, no hi entrarem, però bueno, que és curiós, no?, que realment Netflix està que lo peta. I ja, sense enrotllar-me més, parlem de Netflix, perquè les dues que us porto avui són de Netflix. Van variar. Star Trek Discovery, tercera temporada. Jo he de dir que vaig començar amb amor-odio i ara hi ha amor. A mi m'ha encantat. Ara hi ha amor. M'ha agradat més que la primera i la segona. I això ja és dir, Tercera temporada. Tercera. Quarta programada, es comença a rodar al novembre. Ja, era d'esperar. Sí. Però, bueno, Rafael, què t'ha semblat a tu? Ai, m'ataca com a triqui. L'has vist, no? I tant que l'he vist. Doncs mira, t'he de dir una cosa. Dintre de lo que és aquesta Discovery, o aquestes 3 temporades, per mi és la més trekky, aquesta tercera. És que han aconseguit una cosa que les altres 2 primeres no van aconseguir, que és que a l'estar situades en un moment temporal concret, tenien un problema de no podem fer gaire cosa perquè ja hi ha coses fetes davant. Clar. Llavors, suposo que van prendre la decisió de dir, saps què? Reset. Pam. Pam, però no reset, no. Allà. Sí. A donde Cristo perdió el gorro, l'espardenya, el que sigui, ens podem inventar el que vulguem. Llavors, clar, I ha funcionat. Han fet Per una mi ha funcionat. tricada super xula. A mi m'ha agradat molt, la veritat. Actuació estel·lar o, diguem, especial en aquesta tercera temporada de Cronenberg. Total. Apareix Sí. el director de les mítiques pel·lícules de sèrie B dels 80 fent un paper. Papelón. I és molt curiós. Molt bé. De fet, bueno, a mi m'agrada molt. No entraré gaire en detalls perquè és una mica complicat, però bueno, al final la sinopsi o el resum de la tercera temporada sí que està explicat, no? I se suposa que el que volen és intentar trobar què ha passat amb la federació, no? O el que queda d'ella, i intentar reconstruir-la o reviure-la o el que sea, no? Bueno, Michael Borman és la... Exacte. Llavors, bueno, hi ha quina bona mica, no? Al final, en aquesta tercera temporada, ja en la primera i en la segona, la Borna m'agafa bastant les rendes, no? Sí. Però encara passa, diguem, no és la prota, no? Però per mi aquesta tercera temporada, inclús hi ha algun capítol en què es flipen i tot, no? El rol que hi ha amb el Bugs, no? La història aquesta que tenen ells dos i... Que la nova del Bugs mola molt, Molt. I que, a més, i que penso que ho tanquen superbé, perquè per mi la història de la Bornham es tanca perfectament. Sí. Quan s'acaba la temporada, quan qui la vegi o qui l'hagi vist entenc que ja ho haurà vist. De fet, van vendre'ns aquesta sèrie com dient és la primera sèrie que no està basada o que no centrarà en la història en un capità. Exacte. Van dir, seguirem a una segona i a partir d'allà desenvolupem la història. Molt bé, i vaya segunda. Perquè és estirpe. Total. Lo dejo aquí. Total. Molt guai. De fet, el que sí que podem avançar de la quarta temporada és que, a priori, per lo que han dit, no girarà entorn a la Bornham. Bueno. Perquè ja és conclusiva, no? Exacte. És una bona idea, Deixar davant d'aquest personatge i... Perquè ja tirarà milles ella igualment.
i molt guai, m'ha agradat moltíssim, molt recomanable. És una sèrie que també ha fet una integració, suposo, pels temps en els que estem, de diversitat racial, de gènere, d'absolutament tota variació humana està Bueno, i és una sèrie que tracta molt les relacions socials, les humanes... Sí, però l'Star Trek no havia sigut tan específic. No, però ara ho és mogollon. De fet, aquesta Discovery, per dir-ho d'alguna manera, això és el que la feia menys Trekkie, jo crec, no? Que tractava molt les relacions socials, no? Les relacions humanes. Sí. No? Una mica... Sí. Bueno, és que el que els hi quedava, perquè feien història, no podien avançar cap a segons què. Era un problema. Ja tenia un problema tecnològic a la pròpia sèrie, que dius, no podem fer segons quina tecnologia perquè hem d'agafar el fil de l'altre. Exacte. Sense tant detalls. L'Anna no sé si està enterant-se d'alguna cosa o què, però... Bueno, estic com amb el Pokémon, més o menys. El problema és que no podem dir gaire cosa. No, clar. Ja la veuràs. L'has de veure. De fet, a mi m'ha agradat molt, en sèrio. Les 3 temporades estan molt xules, però aquesta tercera és un canvi espectacular. No, entre el que... Perdó, sempre em dieu que us agrada molt, no sé, a mi ja m'heu convençut, el que em falta és temps, ara. Exacte, ja passa, ja. Però clar, si tires 7 hores jugant a un joc de consola... Sí, feia molts anys que no feia això, Vale. Feia molts anys. No és normal, no. Bueno, per acabar ja amb Star Trek, es va estrenar el 15 d'octubre, és Netflix, com ja he dit. A IMDb té un 7,2 de valoració sobre 10, que em sembla baixa, perquè m'ha agradat aquesta tercera temporada. Puja i baixa, crec, per això, la nota en funció de l'episodi bastant, I té 13 capítols. Sí, es pot veure, 13 capítols, Anna, vull dir... Totalment. 13 i 13 més o menys per temporada... Sí, però és que em falta tot el background, em perdré allà... No, és l'avantatge que tens, que no necessites background. No és allò com li vam fer al Xavi en Picard, vam dir, no miris Picard fins que no vegis la nova generació. En aquest cas, no. Vale, doncs llavors, vale. És I encara el Xavi continua veient Star Trek. Sí, és veritat, Xavi, una abraçada des d'aquí. Que... Trobo a faltar, Xavi. Et trobem a faltar, però jo més. Sí, perquè fa molt que no et veig. Perquè fa molt que no et veig, exacte. Doncs això que l'està veient, no sé si a estones, no? Venint la nova generació i tot això. Què més tenim? Vinga, continuem. Una mica de terror i de sang, no? Ja toca, no? Dale. Bueno, doncs continuem amb Netflix. Què és això? Continuem amb Netflix. En aquesta ocasió us parlaré d'una sèrie que es diu Alice in Borderland. Vista. L'has vist? Check. Full. T'ha agradat? Total. Vinga. Perquè, a veure, Alicia, si té base d'Alicia, jo caí en la trampa. Total. I lo vi. Total. És una sèrie japonesa que es va estrenar el 10 de desembre, bastant propera a les nostres dates, i que té un 7,7 de mitjana a IMDb. 8 capítols, i ara intentaré resumir-vos la sèrie. Molt creepy. Exacte. És una sèrie, a veure si sóc capaç de dir-ho si no em corregeixes. Bueno. És una sèrie enfocada en una espècie de Battle Royale, amb un format gincama mortal amb tocs de videojoc. Sí. Bon resum. No? Bon resum. I tot filat amb la història d'Alícia al País de les Meravelles. Exacte. Per mi, o sigui, jo és que descrit així, jo la veuria. O sigui... Però com que és una mica macabra, el que diu dels jocs... Sí. Vull dir, ja sé. Bueno, però està super ben filat. La sèrie gira entorn a un personatge i 2 amics seus que entren a formar part d'aquest joc quan hi ha un apagón i de cop i volta passen unes coses i entren a formar part d'aquest macabre joc. I les pistes que van deixant sobre el que va succeint, tota la informació els arriba amb smartphones, amb telèfons intel·ligents, i tot el que va succeint, com són molt friquis dels videojocs, això em sembla que no ho he dit, però tots 3 són uns friquis dels videojocs, i els agrada molt, sobretot un d'ells, que és tan malalt perdut, i aquest, precisament, és qui aconsegueix hilar o filar prim en algunes d'aquestes proves. I a partir d'aquí doncs, es van desenvolupant aquesta trama principal d'Alice in Borderland, per dir-ho d'alguna manera, i tots els personatges que estan relacionant. Per ser una sèrie japonesa,
i perdoneu-me que ho digui així, és molt xula. M'ha sorprès mogollon, perquè la vaig començar a veure en plan... A veure què tal. A veure què tal. I, hosti, em va sorprendre moltíssim. Llavors, quan la vas veure, desconeixies que estava basat en uns còmics? No, sabia que estaven basats en els còmics del mateix nom, però hi ha tants còmics manga, tio, que no me'ls he llegit, és impossible, però és que és impossible seguir-ho tot. I clar, jo tota sèrie nova que m'agrada, la veig. Hi ha molta gent que el que fa és esperar-se i quan hi ha moltes valoracions, llavors decideix si la veu o no. No, jo tinc col·legues que em diuen todo lo que esté por debajo del 7 ja ni em molesto. Saps? Sí, clar. Que racista. Bueno, perquè al final, parlant coses guais. Al final tenim tanta opció de streaming i de no streaming que o fas una mica de criba i de criteri, o jo com no tinc gaire de criteri, jo intento veure-ho tot. En aquest aspecte sóc una mica com el Vicenç. El que passa que el Vicenç se les acaba i jo no. Ja. Llavors, si arriba un punt que digui no fuera, excepte con Cobra Kai que he vist les 3 temporades. A mi em va cridar l'atenció pel nom Alice in Borderland. No sabia que era un manga basat en un manga i també vaig... la representació visual que ensenyaven de que cartes de... típiques cartes d'Alicia i tot això. Et recorda una mica. Això ho he de veure perquè jo, Alicia Forever, de lo que sigui. Menos Tim Burton, que lo odio mucho. Todo lo demás, genial. Doncs realment fan una comparació molt xula amb Alicia. És que no és una comparació. És que segueixen el llibre d'Alicia. Correcte. Correcte. Bueno, no volia dir així, però... No, segueixen. El que passa que està molt encobert. Molt. Però si tu saps la història d'Alicia, a mesura que avançant la trama dius aquest és tal, esto es esto... Sí, tant. Amb noms i cognoms de personatges d'Alicia en el País de les... Sí, si la veus en versió original encara més. Sí. La veritat és que sí. M'ha sorprès molt. M'ha sorprès més encara, si cap, perquè abans d'aquesta vaig veure una altra que es diu Sweet Home, també japonesa. També és japonesa. Amb bitxos molt raros he vist jo a les fotografies. Ara igual pecaré perquè ho estic dient de cap. Diria que també està basada en un còmic manga, que me l'he acabat també, però em va decepcionar una mica més. No m'agrada tant. I mira que el que dius, hi ha bitxarracos, hi ha monstros, però el guió, la història no em va acabar de convèncer. Hi havia un monstre en les il·lustracions que s'assemblava al de Stranger Things. Sí, mogollon. Sí, és veritat. I vaig acabar amb una mica de mal sabor de boca, no? En plan, hòstia, aquesta jo li donava molt i vaig quedar una mica xof. I jo, Masoca de mi, vaig dir... Clar, perquè Netflix, el bo que té és que quan t'acabes una sèrie et diu suggerències, no? Abans que li diguis like o dislike, ja, suggerències. Eso te va gustar, toma. Exacte. I vaig dir... I com feia poc que havia sortit, la vaig veure i... Molt, molt recomanable, us la recomano. Has pogut veure aquesta sèrie d'Alice in Borderland en plan marató, o l'has tingut que espaiar perquè el contingut era molt potser massa violent i tenies que descansar? Marató, 8 capítols, 2 dies. Què dius? Sí, total. Però així és bastant... Bueno. Tenim aquí el senyor insensible. Que... No. Està bé. Jo també volia saber-ne més, però vaig deixar una mica de distància. Espera, que vull digerir això. No. Completament digerit. Ja digereixo. Ja, soc sensible amb el meu fill, la meva dona. Amb una sèrie, no. No, sí, a veure, però tu, a més, ets superfan de pel·lis de terror en general, amb la qual ja està curat d'espants, ell. Sí, tant. Sí. Discovery també ha sigut així? Perquè Discovery sí que s'emetia un per setmana. O et vas esperar que estiguessin totes? Sempre, ja saps que jo m'espero que estigui la temporada sencera i... Pa dentro. Sí. Igual no va ser tan bèstia perquè són 13 capítols i és més temps. A més, Discovery em sembla que són 50 i pico capítols. Perdó, 50 i pico minuts de duració. S'ha manat. Va variant, eh? Sí. El format streaming té aquesta gràcia de que poden fer la duració que vulgui i el director també fa el que vol. Si em poso 4 minuts més, els poso. Sí, i no passa res. I no passa res, perquè no ve publicitat després. Exacte. Ni tinc que fer un format concret. I aquesta d'Alice in Borderlands dura una miqueta menys. I sembla que no, però 5 minuts més de tots els capítols és un altre capítol, saps? I juguem amb això. Collera, que estudiadet allà... Total. Massa sèries ja, vistes i pel·lis. Què tens a mitges? Vinga, a mitges ara mateix estic veient una de Netflix. No soc monotema a Netflix, però m'ha enganxat així. Feia molts mesos que no m'he passat. Feia moltes setmanes que no veia res a Netflix i estic recuperant una mica el temps perdut. A Netflix he vist Lupin, que la vaig acabar... Pendent. Aquesta l'he vist amb la meva dona, amb la Sandra.
perquè estava segur que li agradaria i així ha estat. No està malament, és divertida, és entretinguda, però no li dona la volta. L'has vist, Anna? Em falta un capítol. Vale, pues me callo. Vale. Està xula, però bueno, al final no descobreix res nou. I estic veient una que es diu Tribus d'Europa. És documental o és...? No, és una pel·li totalment. És una sèrie, perdona, és una sèrie. Sembla que sigui un documental, no?, de les tribus d'Europa. No. És una sèrie distòpica, postapocalíptica, que m'està agradant mogollón. Està molt xula. Representa que hi ha una hecatombe a Europa en el seu moment, al món, i Europa com a tal deixa d'existir i es creen tribus. S'organitzen tribus. Rotllo Mad Max. Mad Max en Europa. Total. Que maco. Que moments. Molt guai. Sortint una mica de Netflix, ja estem a punt d'acabar, però t'ho volia comentar. Dale. A Prime hi ha Lower Decks de Star Trek. Sí, ho sé. Saps que aquestes a mi em costen una mica. Saps que em costen una mica, a mi. Sí, però jo t'ho recomano. Si has vist la nova generació, perquè està ambientada en aquell moment, és molt, molt divertida. I hi ha molts guinyos i moltes coses d'aquesta sèrie. Jo l'hem acabat de veure, el David i jo, aquesta setmana, i és molt, molt divertida. Vinga, va. Si t'has vist Cobra Kai, pots veure això. Total, és veritat. Està clar. I l'altre que em falta un capítol per acabar és una que es diu Ciutat Invisible. No sé És una sèrie de Netflix també, saps? Estic fent tongada de Netflix. Brasilera, que està força guai també. Mesclant una mica la mitologia brasileia real amb el dia a dia d'uns personatges. Sí, l'hem d'apuntar també. Que guai. Doncs ha sigut un programa... Ai, que ara m'hem... Al final. De l'aigua, ple de sèries i d'emocions i de coses molt xules i de moltes novetats. Gràcies, Anna, per haver estat aquí. A vosaltres. Adrià. Com sempre. David. Montano. Allà dándole a tope. I a vosaltres per escoltar-nos. Ens veiem la setmana que ve aquí en el Ready to Play. Adeu. Adeu.